Aquí comença la nostra superaventura esquiadora. Talla, el primer tros de cipretes o el botó? No, també podem posar. Som-hi, on anem? Vale, ara fem una volta enrere. Mira, la buda esquerra. T'estic gravant a tu. Oh, eh? Per sota. Per sota de què? Per sota de la càmera i com gravi. Passes tu? Vale. Però quedes marxant tu. Vale, sí, però ja fa baixada, eh? No puc anar més lenta. Més. Anem a fer un saltet. Anem a esperar la Carla, que els esnous sempre van més lentets que els esquís. Carla, em mataràs, m'he sentit això. Mira, aquí t'ha... L'he liat, et volia gravar tu. I has apretat. I he apretat el pi, però l'he tornat a apretar dos cops. Ara està gravant. Vale. Aviam, acosta't un moment, perquè miro si estan, si has de girar el cap. Vale, sí, està gravant. He dit una cosa que et picarà molt. He arribat aquí i dic, bueno, ara esperem la Carla, que els esnous sempre van més lents. Ui, perdó, que ara no t'enfadis. T'has sentit el teu riure malèvol. Ja. No passa res. Bueno, què, estimat públic, voleu veure la neu o què? Mira, això ja es pot. Estàs enfocant una mica el cel, em sembla.